El primer dilema. 4 hores tancada en un cotxe amb Rajoy o anar a sopar a casa d'Albert Rivera? Ser invisible? Anar a sopar a casa d'Albert Rivera o quedar-me tancada? Si haig de triar, perquè veig que em feu triar, quedar-me tancada en un cotxe 4 hores amb Mariano Rajoy, perquè jo en un moment donat soc de no parlar i aquest senyor tampoc, vull dir que passaríem 4 hores sense dir-nos res. Poder parlar amb els animals o dominar tots els idiomes del món? Jo parlo amb 19 gats. Parlar tots els idiomes del món, això claríssim. Els animals està molt bé, però tampoc crec que siguin els éssers adequats com per tenir llargues converses. Et faig triar. Poder controlar els teus somnis o no poder fer-ho però veure'ls en vídeo l'endemà? No controlar, no m'agrada somiar. Si em preguntes si he dormit bé, jo et diré sempre que sí, perquè no he somiat. És una raó de pes. És a dir, jo normalment dormo molt bé quan no somio, encara que somiem i totes aquestes mandangues. Ja ho sé que somio i no me'n recordo, però la sensació és de no haver somiat absolutament res. No els suporto, els somnis. És molt inquietant tenir coses al cervell que no passen en realitat, tot i que el que passa en realitat tampoc passi en realitat. I sí que crec en universos paral·lels, però no té res a veure amb els somnis. Fer olor de merda o olorar merda tot el dia? Home, olorar. Recordo el dia aquell que a Barcelona va fer... hi havia la pudor de merda, el hashtag aquest de tal. Clar, jo me'n recordo que vaig sortir del curro i anava caminant i jo sentia la pudor i tota l'estona m'estava olorant a mi mateixa perquè estava segura, mirant-me les sabates i tal, estava segura que era jo. Una dona presidenta que sigui mala presidenta o 3 legislatures amb homes presidents que ho facin normal? No, això és claríssim, una dona presidenta. O sigui, el de les dones ja no clama al cel i jo soc molt radical en aquest sentit. Ara resulta que totes les dones han de ser l'hòstia. O sigui, les dones ens hem passat segles i segles i segles d'homes inútils. Jo la igualtat la trobo fluixa, jo no vull la igualtat, vull dones dolentes de presidentes, dones dolentes dirigint empreses, dones dolentes a tot arreu, perquè és que som dones, això vol dir que som persones, per tant n'hi ha de bones i de dolentes. Ara, hi hem de ser majoritàriament. S'ha acabat la xorrada aquesta de no a la meitat, la paritat, no, majoritàriament. Estar en una illa deserta, sola o amb Bertino Osborne? No hi ha més opcions que Bertino Osborne? M'aniria amb el Rajoy, perquè és que ens trobaríem igual que amb el cotxe, que no hauríem de parlar. O sigui, jo m'aniria amb el Rajoy a tot arreu, perquè és un tio amb el que no has de parlar, em sembla ideal. Amunt o avall, dreta o esquerra, gats o gossos, sal o pebre. La putada de la vida és haver de triar. Dilemes ben negres.